Constantí ha instal·lat càmeres de seguretat al carrer Barcelona per completar la segona fase d'un projecte que va començar al carrer Major. Són un total de 3 aparells de videovigilància situats al llarg de la via i que amplien a 7 les existents al municipi. Compten amb una infraestructura informàtica connectada a diversos edificis públics i enregistra imatges les 24 hores del dia per fer seguiment des de la policia local del compliment de la llei. El consistori pretén també així millorar la gestió del trànsit, controlar la venda ambulant il·legal i prevenir qualsevol conducta delictiva.